El Pere Puig Quintana és un personatge important d'Igualada. Va ser el que en podríem dir, el que se n'ha dit a la seva biografia, una flama en la nit, és a dir, una persona que va ajudar a salvar la cultura catalana durant el franquisme. I érem un grup que nosaltres era de debò que ho sentíem, saps? I encara ho sentim. Ens estimem molt el país. Ell era advocat, va ser president de la Federació de Joves Cristians de Catalunya a la seva joventut. Després es va haver d'exiliar a l'acabar la Guerra Civil amb la seva esposa, amb la Maria Teresa Sàbat, i després de la guerra va exercir d'advocat i sobretot, el més important, el que ens interessa més de tot, és que va treballar en una associació que es deia la Benèfica Minerva i en una editorial que es deia Editorial Alcides, plataformes a través de les quals, moltes vegades de manera clandestina, s'ajudava els autors catalans, s'editaven llibres, és a dir, es feia feina de continuïtat en una cultura catalana perseguida. No tenia diners, el Pere, però sabia on trobar-los. I el Pere, buscant quartos, els trobava. I llavors tot era possible, saps? I el Pere va disfrutar amb això durant anys, ajudant a la gent, fent coses molt, molt. Era el seu. I diu, ara he trobat el meu ofici que m'agrada més del món, que és buscar quartos i regalar-los. Després va tenir desacords amb algunes de les persones que portaven aquestes entitats i va decidir deixar-ho tot i anar-se'n a viure a Cal Poc del Pla, al terme d'Orpí, a la nostra comarca, on va posar-se a fer de pagès. Es va morir l'any 1981, però d'aleshores ençà, la Maria Teresa Sàbat, que és una dona molt valenta i molt coratjosa i que s'estimava molt el seu marit, ha mantingut la flama del seu record i de la seva memòria d'una manera exemplar. Vaig poder-ho fer tot. Era el que em feia més il·lusió. Seguir amb les coses d'ell i fer-li companyia sempre. M'agradava i encara m'agrada seguir les coses que ell feia. Encara m'agrada. Amb això, soc una persona que no me n'he cansat de la vida, tot al revés, de lluitar fins que puguem respirar.